El fons mallorquí és una entitat essencialment municipalista. Per això planteja donar suport a les administracions públiques locals, tant en les seccions de cooperació per al desenvolupament com en la gestió de les crisis humanitàries. El fons persegueix implicació de les administracions locals, les associacions i entitats, els pobles i les comunitats en tots els àmbits i fases de les accions de cooperació i solidaritat. Respecte del model de desenvolupament que els municipis decideixin dur a terme de forma consensuada. Foment del desenvolupament dels territoris a llarg termini. Enfortiment dels espais de consens i de concertació d'esforços per part de diferents entitats i col·lectius, tant locals com internacionals. Si no és possible actuar als països d'origen a causa de la inestabilitat política o la violència, proposa intervenir als països veïnats, on s'acull la població que fuig d'aquestes circumstàncies, col·laborant amb les autoritats locals per oferir acolliment als refugiats.